Hola, sóc la Mireia i et dono la benvinguda al meu canal Educació i Tecnologia. Si t'interessa aprendre a programar en català de manera entenedora, aquest és el teu canal. En aquest vídeo us explicaré a utilitzar, definir i crear les funcions adequades per a cada programa. D'entrada, analitzareu el concepte intuïtiu de funció i revisareu l'ús de les funcions del sistema que heu estat utilitzant fins ara. Per acabar, aprendreu a definir i a utilitzar les vostres pròpies funcions. Aquí teniu la definició de què és una funció. Una funció és un mecanisme o procés mitjançant el qual a cada dada d'entrada se li assigna una única dada de sortida. L'entrada d'una funció s'anomena argument i la sortida s'anomena valor. Fins ara heu utilitzat funcions predefinides de Python, que heu incorporat als vostres programes. Començarem a definir i clarificar alguns conceptes sobre les funcions. Aquí teniu alguns exemples de funcions que molts ja els heu utilitzat, com per exemple la funció len, que calcula el que és la mida, per exemple, d'una llista, una cadena de caràcters. Input, ja l'heu utilitzat també, que és la funció en la qual ens permet escriure per teclat. I després també tenim pow, que el que fa és elevar un número x a la potència i. Fins ara hem parlat de funcions, però també cal explicar què són els mètodes. La programació orientada a objectes és un paradigma de programació que intenta proporcionar un model basat en objectes, que contenen dades i procediments associats coneguts com a mètodes. En Python és un llenguatge de programació orientat a objectes, de manera que els objectes poden tenir mètodes. Recordem un exemple anterior on vam veure els mètodes, per exemple, isDigit i find de l'objecte cadena, com teniu aquí. Cadena és un objecte i, com a tal, té mètodes associats. Llavors, un mètode no és res més que una funció que pot engegar un objecte sobre si mateix. S'invoca el mètode amb el nom de la instància, en aquest cas cadena, que seria l'objecte, seguit d'un punt i després el nom del mètode. Dins dels parèntesis pot ser que sigui que no hi hagi arguments o pot ser que sí que permeti arguments, depenent del mètode. Si volem consultar tots els mètodes i atributs que té un objecte, podem utilitzar la funció incorporada dir. D'acord? Si jo creo l'objecte fruites, que és una llista, i faig print dir i entre parèntesis el nom de la funció, el nom de la cadena, el nom de la llista, el que em retornarà són tots els mètodes associats. Si jo vull filtrar una mica perquè no me surti tot de cop, perquè al final els que jo utilitzaré més són aquests d'aquí, l'append, el clear, el copy, el count, doncs aplicaríem posaríem aquesta instància aquí. Definir funcions en Python. Fins ara hem explorat l'ús de les funcions de mètodes predefinits en Python, però ara és el moment d'aprendre a definir les vostres pròpies funcions, el que us permetrà crear blocs de codi independents, reutilitzables i modulars. Sobretot hem de diferenciar entre paràmetre i argument. Com crearíem una funció feta per nosaltres? Posaríem la paraula def al principi i després el nom de la nostra funció. I aquí podríem definir els paràmetres que a nosaltres més ens interessin. Ara en l'exemple següent ho veureu més clar. I això ens retornarà un resultat, una dada, que ja veurem quin tipus pot ser. Pot ser una llista, pot ser un caràcter, pot ser un número, pot ser qualsevol cosa que nosaltres vulguem. Un paràmetre és un nom especificat en la definició de la funció que serveix com a marcador de posició per als valors que es passaran a la funció quan sigui cridada. I un argument d'una funció és el valor real que es passa a la funció quan es crida. Anem a veure un exemple. Quina és la diferència entre aquests dos conceptes? Fixeu-vos aquí. Definim la funció saluda i posem com a paràmetre nom. D'acord? I què vull que faci això? Vull que m'imprimeixi el meu nom. Hola, nom. Si jo crido la funció, com cridaré la funció saluda? Doncs posant el nom que l'he creat i a dins, d'acord? Què seria? Seria l'argument. Anna és l'argument i nom és el paràmetre. Veieu la diferència? Nom, que és el paràmetre, és el que jo utilitzo per definir la funció. En canvi, Anna
és el que jo utilitzo, és l'argument que li passo quan jo crido la funció. Aquí tenim un altre exemple, per exemple, de com definim una funció que multiplica per 2. Jo li passo un número com a paràmetre i el resultat que em donarà és aquest número multiplicat per 2. Per exemple, puc cridar aquesta funció, multiplicar per 2, i li passo l'argument 5. Avantatges de treballar en funcions. Sobretot tenim llegibilitat, evitar repeticions, podem reutilitzar codi, podem separar funcionalitats, d'acord? Perquè no estiguin totes en una mateixa funcionalitat en un mateix document, en un mateix fitxer. També ens permet la modulació i l'encapsulament. Més cosetes. Aquí sobretot estem parlant sobre diferents conceptes de programació. D'acord? Anem a diferenciar una mica entre diferents maneres de programar. Tenim el que és la programació imperativa, que és un paradigma de programació en els quals els programes descriuen pas a pas com s'han d'executar les tasques. En canvi, tenim la programació modular, que és un enfocament completament diferent, en el qual el programari consisteix en dividir un programa en mòduls més petits, en els quals els podem gestionar fàcilment. I després tenim la programació estructurada, que és un paradigma de programació que es basa en l'ús de 3 estructures principals, d'acord? Per controlar el flux d'execució d'un programa, el que és la seqüència, la selecció i la iteració. Ara que ja teniu un coneixement suficient sobre com definir i utilitzar funcions per poder introduir alguns consells i recomanacions sobre com estructurar-les per aconseguir que segueixin el paradigma de la programació estructurada. Quins consells serien aquests? Doncs fixeu-vos, l'encarregat de la gestió de les entrades i sortides ha de ser sempre el que és el programa principal. I l'hem d'acabar amb una funció, per exemple, amb un return, d'acord? Ha d'haver un únic punt de sortida i les funcions han de tenir només una sola responsabilitat i no vàries. Aquests serien alguns dels consells per aplicar la programació estructurada i modular. Els mòduls en Python podem utilitzar els estàndards, els que ja té creats Python, o podem crear els nostres propis mòduls, com ara veurem en un exemple. Aquí creo un nou fitxer en el qual li posaré matemàtiques. Vaig a crear un nou mòdul, d'acord? Que seria un nou fitxer. I li creo 2 funcions. Serà la suma i la resta. La suma me sume 2 números i la resta em restarà aquests 2 números. A continuació, què faig? Creo el que seria el programa principal, que li poso calculadora. Com que jo vull utilitzar el mòdul matemàtiques, el que he de fer al principi tot del programa és importar-lo. Com ho faig això? Posant import i el nom del mòdul que jo he creat, que he personalitzat. Òbviament, aquests 2 documents, tant el document calculadora.py com el document matemàtiques.py, s'han de trobar a la mateixa carpeta. D'acord? Perquè si no es troben a la mateixa carpeta, doncs ens donarà error. I, òbviament, s'han de guardar els 2, perquè si no, no podrem executar les funcions que conté el mòdul matemàtiques. Fixeu-vos que aquí, resultat, prendrà per valor el nom del mòdul, punt, la funció o el mètode que conté el mòdul matemàtiques. I fins aquí el vídeo sobre funcions. Gràcies per mirar el vídeo. Si t'ha ajudat a entendre millor Python, em deixes un like i subscriu-te al meu canal Educació Tecnologia. Ens veiem en el pròxim vídeo. Fins aviat.